Benvinguts, amics i amigues, a aquest programa de màgia, de la secció de màgia de Projectem TV. Soc el Magnani i us acompanyaré durant els propers programes en aquest món d'il·lusió. Jo m'he presentat al càsting i el que fora bo és que vosaltres també us hi presentéssiu i si guanyeu podeu venir a fer màgia amb mi. La prova que m'han fet i que us faré jo a continuació la podeu fer des d'aquí on esteu, des de casa. Estigueu atents i seguiu les meves instruccions. Primer de tot, estireu els braços i podeu aprofitar per aplaudir-me. Molt bé. Gireu la mà dreta, gireu la mà esquerra i podeu aprofitar també per aplaudir-me. Clar, tots heu aplaudit així. Això us restarà punts. Bé, tornem al moviment inicial. Girem la mà dreta, girem la mà esquerra i la mà dreta la posem al cim. Creuem tots els dits i diem Projectem TV, Projectem TV. Aviam? Molt bé. Ara més difícil. Amb els dits petits heu de dir Projectem TV, Projectem TV. Senyora, vostè ho està fent malament. Posi bé els dits. Molt bé. Ara tots teniu la mà dreta al cim igual que jo i fem 1, 2, 3. I no us ha sortit. Per això m'han llogat a mi a Projectem TV. I aprofitem per fer un segon joc amb una ajudanta impressionant que tenim aquí. Un fort aplaudiment. Aplaudiu, aplaudiu. Ara, molt bé. Per la meva amiga Ivet. Què tal, Ivet? Tot bé? Estàs contenta? Sí. Molt bé. Mira, anem a fer un joc per trencar una mica els jocs típics de cartes que tothom coneix. Sempre es fan jocs de cartes amb baralles franceses o baralles de pòquer. Les baralles de pòquer són les dels trèvols, piques, asos i diamants. En farem un de diferent. Avui en farem un que serà... Jo penso que trencarà una mica la norma de tots perquè el farem amb flors. Olores, a què fa olor? A paper, perquè és d'impremta. No fa olor a res més. Però si t'hi fixes, és una baralla de flors. Tots són flors de diferents models, de diferents tamanys, de diferents colors. Ho veus bé? Sí. Mira, jo et posaré cartes aquí, flors, et aniré posant flors i tu digues prou quan tu vulguis. Veus? Mira, una de vermella, aquesta és del Barça, una de blanca, aquí que no direm, una de vermella, una de rosa, una de groga, tu digues prou quan vulguis. Prou. Vale. Aquesta la poso o no? O ho deixo així? Posa-la. La poso? Molt bé. Així, doncs, la teva carta va aquí sobre i la farem perdre pel mig de la baralla. Ara ho farem amb el 10 de piques. Anirem posant cartes. Totes són una mica fashions, com pots veure. Són uns colors fashions, si vosaltres ho esteu veient des de casa. Aquí es veu, mira, aquestes s'han passat de color, aquesta és una mica fúnebre, de color morat, i digues prou quan vulguis. Prou. Ja està, aquesta la poso, no? No. No. Veus, abans ha dit que sí, ara dic que no. Una dona curiosa. Bé, el que farem és que ara, de totes les cartes, n'hi ha dues que estan girades al revés. Si nosaltres ho mirem així, veurem que, veus, aquí n'hi ha una, i l'altra, si la busquem, segurament la trobarem, aviam, si la busquem per aquí, l'hem de trobar. Mira, potser se'ns ha perdut. Tot podria ser, fem un diagonal, aviam si surt. Aquí n'hi ha una. Mira, el 3 la traurem amb la seva parellera del cantó i l'altra la seguirem buscant. Mira, i l'altra està aquí. Què farem? El que farem serà, ja t'he dit, una màgia diferent. El que fora molt fàcil seria fer encertar, què et diré jo, els números, oi? El que farem ara seria fer-ho al revés. En vez d'encertar els números, com aquí hi ha aquesta flor, el que farem és encertar les dues flors. I aquest d'aquí, el que farem, encertar les dues flors. Bonic efecte, Molt. És molt maco, és molt bonic. Aquí tens el 3 de trèvols i el 10 de piques. Que, de fet, podríem també, amb la màgia típica, fer encertar els números i el seu color. O sigui que el 10 de piques té una carta homònima, que la carta homònima seria el 10 de trèvols. I també el tenim. I el 3 de trèvols tindria el 3 de piques. Estàs molt bé. I tu, que ets una dona llesta, pensa, perquè tota la baralla són tresos i... Deus. Doncs quasi encertes, perquè de fet tota la baralla són 5 de cors. I si us ha agradat el programa, us recordeu que ens podeu seguir al canal YouTube Projectem TV o a la pàgina web picolot.com. Fins la propera.